Com cada any, la universitat i la recerca han estat molt presents a la 27a edició del Saló de l'Ensenyament, que el recinte de Montjuïc de la Fira de Barcelona ha acollit del 9 al 13 de març. El certamen d'enguany ha permès als joves interessats en continuar amb la seva formació conèixer l'àmplia oferta de graus i màsters a què podran accedir en el període 2016-17. De cara al proper curs, se segueix avançant cap a un model flexible de graus de 3 i 4 anys i màsters de 60, 90 o 120 crèdits. El gruix de l'oferta el conformen les 480 titulacions de 240 crèdits ja disponibles al curs anterior. Com a graus de 180 crèdits, enguany s'hi han introduït 4 propostes singulars, inèdites fins ara i molt orientades a la internacionalització: creació i producció digital, bioinformàtica, estudis globals i disseny i arts digitals. Uns graus de 3 anys que els estudiants podran completar amb un any de màster però a preu de grau, ja que el govern s'ha compromès a implantar el model de 3+2 sense augmentar la despesa dels estudiants. Els assistents s'han pogut informar sobre l'oferta formativa a l'estand Itinerari Universitari, que de la mateixa manera que el web itinerariuniversitari.gencat.cat ha facilitat informació sobre d'altres recursos, com per exemple els ajuts i les beques, els programes Parla 3 d'impuls del coneixement de terceres llengües o diferents eines relacionades amb l'ocupabilitat dels estudis. En quant a la recerca, l'Espai Ciència ha tornat a mostrar d'una manera pràctica, atractiva i propera la ciència que es fa a Catalunya. Impulsada per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, aquesta iniciativa té l'objectiu de fomentar vocacions científiques i tecnològiques. El món universitari ha completat la seva presència al 27è Saló de l'Ensenyament amb els estands de les 12 universitats catalanes i una nova edició del Saló Futura, dedicat específicament a màsters i postgraus.